Annegret Kramp-Karrenbauer serà la successora d'Angela Merkel al capdavant del partit Unió Demòcrata Cristiana. La guanyadora de les votacions per elegir la nova direcció ha aconseguit 507 vots enfront dels 482 del seu rival, Friedrich Merz. Kramp-Karrenbauer era la candidata a continuar amb el llegat de Merkel. Han estat necessàries dues voltes per proclamar el nom del guanyador en unes votacions en les quals han participat 1.001 delegats del partit. Ara el repte de la CDU és frenar la sangria de vots, ja que, segons les enquestes, si es produïssin eleccions ara, el partit obtindria només un 27% dels vots.